Declaració del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, 25 de novembre de 2021. Un any més, les entitats polítiques i la societat en conjunt renoven el seu compromís amb la igualtat i contra la violència de gènere i mostren la seva preocupació davant l'augment dels assassinats de dones a les mans de les seues parelles i exparelles i davant l'escalada de violència vicària. Han passat 4 dècades des que Llatinoamèrica va marcar el 25 de novembre com el Dia Internacional de No Violència contra les Dones en honor a les dominicanes Minerva, Pàtria i Maria Teresa Mirabal, 3 germanes assassinades el 25 de novembre de 1960 per ordre del dictador Rafael Leónidas Trujillo, del qual eren opositores. 20 anys després, Nacions Unides declarava aquesta mateixa data com a Dia Internacional d'Eliminació de la Violència contra la Dona. La Constitució de 1978 consagra, a través dels seus preceptes, la igualtat real i efectiva, així com la plena participació de tota la ciutadania en la vida política, econòmica, cultural i social. La igualtat de sexes, el dret a la vida, a la integritat física i moral, sense que puga ser sotmès a tortura ni a penes o tractes inhumans o degradants. I el dret de la persona a la llibertat i la seguretat. També el dret a la intimitat personal i familiar. L'aprovació de la Llei Orgànica de 28 de desembre de mesures de protecció integral contra la violència de gènere va suposar un pas més en la lluita contra la violència de gènere. El Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista d'abril de 2017 inclou en l'agenda pública valenciana la lluita col·lectiva contra les violències masclistes i per la igualtat de gènere. Una oportunitat per a derrocar els murs que encara avui invisibilitzen la violència de gènere i masclista i la consideren un fet privat i domèstic i socialitzar-la com un conflicte polític, social, cultural i simbòlic. Malgrat tots els esforços, la històrica desigualtat entre dones i homes continua afectant no sols la seva integritat física, sinó el reconeixement de la seva dignitat. I és per això que gràcies a la consciència social i al rebuig de la ciutadania, som el primer país a acordar en 2017 un pacte d'estat contra la violència de gènere. En tot moment, les entitats locals han estat i continuen estant al costat i del costat de les víctimes, impulsant el debat polític perquè el públic deixi de ser privat, donant suport a la legítima reivindicació del dret de les dones a no patir cap mena de violència domèstica i abordant des d'un enfocament multidisciplinari la planificació de les polítiques locals, l'acompanyament integral a les víctimes i les mesures de sensibilització i prevenció dirigides al conjunt de la ciutadania. És necessari assumir la implementació directa de normes i plans amb mesures específiques que afavoreixen la igualtat d'oportunitats, redoblar els esforços en la detenció de la violència de gènere, en totes les seues formes i en tots els seus àmbits, i dissenyar, des de la defensa dels drets de les dones, polítiques integrals per a superar aquesta xacra social que ha trencat milers de vides. És per això que convidem a totes les entitats locals a adherir-se a aquesta declaració i ens sumem a totes les veus que clamen per un futur en igualtat. Reconeixem la gravetat de la violència masclista com un problema polític de primer ordre, de salut pública i com un greu atemptat als drets humans fonamentals. Assumim la responsabilitat en el procés d'intervenció amb víctimes de violència masclista i defensem el principi de reparació en totes les seues fases. Alertem sobre l'augment dels assassinats masclistes i manifestem la nostra preocupació davant la violència vicària i davant el desemparament que pateixen els orfes i les orfes. Recordem que és necessari garantir la igualtat de gènere i els drets de les dones com a element clau per a la recuperació social i econòmica de totes les persones a nivell global. Lluitem contra noves formes de violència i nous àmbits com la violència obstètrica i la vulneració de drets sexuals i reproductius, la violència digital, la violència en l'àmbit de la vida política i l'esfera pública. Defensem la necessitat de promoure accions globals dirigides a l'eliminació de les normes socials discriminatòries i el reforç dels programes de prevenció i lluita contra la violència de gènere.
Demandem la implementació de projectes i programes locals que garantisquen la igualtat de gènere en l'ocupació i el suport a l'esperit empresarial de les dones com a mesures per a preservar la seva independència econòmica i previndre la violència de gènere. Manifestem novament la nostra preocupació per les altes taxes d'ocupació temporal de les dones que, unit a la destrucció i la caiguda de l'ocupació, adverteixen d'un perillós augment de la bretxa de gènere. Treballem per la feminització de la societat vinculada als valors tradicionalment atorgats a les dones, com la cultura de la no violència, el diàleg i la gestió de les emocions. Lluitem per la promoció de l'equilibri entre l'esfera pública i privada, reproductiva i productiva, la raó i les emocions. Ratifiquem el nostre compromís amb el Pacte d'Estat i el Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista i recordem la necessitat de continuar avançant. En les mans de totes les persones que formen aquesta societat està la dignitat d'extingir el patriarcat i la seva ideologia masclista. Volem que totes les accions i actes que es generen al voltant d'aquesta data apleguen a tots els dies de l'any. La lluita per una vida lliure de violència ha de ser i és cada dia. Agraïm l'aportació d'aquest manifest per part de FEM.